Hola, sóc Antoni Viada i t'explicaré quins beneficis t'aporta fer una auditoria SEO. Una auditoria SEO és una radiografia que el que et permet és saber quina és la millor estratègia per a tal d'aconseguir un bon posicionament web. El SEO és Search Engine Optimization. Què vol dir? Pues l'optimització en els motors de cerca com Google. Llavors, a nivell de beneficis, per què tindré que fer una auditoria SEO? Pues l'auditoria SEO és com una radiografia, és un punt de partida. Llavors, amb aquesta radiografia veiem quines són les coses que li fallen a la teva pàgina web i que es podrien millorar. A més, dins el que és les auditories SEO, que portem molts anys fent auditoria SEO, el que els clients valoren més és que els detectem quines són les millors pràctiques de la competència en el seu sector i de quina manera podem aplicar aquestes millors pràctiques de la competència amb el teu negoci a internet. Per què? Perquè si cuidem i millorem la teva pàgina web, amb aquest tipus d'estratègies podràs tenir un millor posicionament. Tot això és el que fem a l'auditoria i mirem molts aspectes, tipus com la velocitat, tipus com els errors, els enllaços, quan més enllaços tingui la teva pàgina millor, és que realment és més important. O sigui que si tu vols rebre informació sense cap tipus de compromís, estem a la teva disposició per ajudar-te i per fer-te la teva auditoria SEO perquè realment tinguis el pla de ruta perquè realment aconsegueixis brillar a internet i tenir un horitzó de cara a potenciar el teu negoci a internet. Molt bé, t'esperem, contacta amb nosaltres i encantats de volcar tot el know-how, tota la nostra experiència per tal de fer créixer el teu negoci. Vinga, parlem, omple el formulari i ens posem en contacte amb tu. Vinga, fins ara.